Des de fa dues setmanes, cada dimecres a les 7 de la tarda, l'Escola Municipal de Música de les Franqueses, Claudi Arimany, emet en directe per YouTube. Es tracta d'un programa sortit del confinament per no aturar l'activitat i la formació de l'escola i per mantenir el contacte entre alumnes i professors i entre la comunitat cultural i musical. El programa forma part de la iniciativa Jo toco a casa, que està formada per dues activitats. La primera és un programa de YouTube que fem en directe els dimecres a les 7 de la tarda, en el qual, mitjançant entrevistes i actuacions culturals i musicals en directe, doncs això, volem veure'ns les cares amb tota la comunitat musical i cultural. Per altra banda, també hem fet la campanya a l'Instagram Jo toco a casa, que consisteix en, bàsicament en que els artistes i els músics del poble ens enviïn vídeos de 10 segons gravats en vertical i que anem penjant de manera que ens permet veure la feina que fa tothom a casa. En el programa en directe per YouTube s'ofereix un extens menú de continguts, entrevistes, música en directe, presentacions de projectes i d'altres. Aquest format s'acaba convertint en un punt de trobada. A més, des de l'escola es demana a alumnes i professors, però també a músics de les Franqueses que enviïn vídeos de 10 segons i gravats en vertical d'ells actuant durant aquests dies mentre assagen amb els instruments a casa per poder-los compartir a Instagram. Precisament en aquesta xarxa es fa una altra iniciativa, un joc d'endevinalles musical a través de les stories en què els seguidors han d'endevinar quina cançó s'interpreta.